I que el segon punt que és important pel govern és que en un moment en què de crisi econòmica i que els ciutadans la suporten diguéssim, amb duresa en el nostre municipi, volem aplicar des del nostre àmbit competencial un increment global màxim pel que fa a l'impost de béns immobles total, de la quota total, tot i que baixa el tipus impositiu del 3,2%. Així mateix, els altres impostos, es congela l'impost d'activitats econòmiques, es congela l'impost de vehicles de tracció mecànica, es congela l'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, hi ha una baixada del tipus del 3,9 al 3,5 de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres per tal d'afavorir doncs, més ingressos en per aquest capítol. A la resta de taxes i preus públics, l'increment que es proposa és d'un 3%. Amb el tema de l'IBI, on el que se fa és no fer una revisió, o sigui, recordem que l'any 2006 van fer una revisió cadastral en uns moments on la vivenda tenien uns valors en alça, amb el qual tots els valors cadastrals de la gent del municipi se van incrementar en un 300%, més o menys. I en funció a aquest 300%, l'Ajuntament no va ser capaç de defensar-lo i va congelar els increments i els va fer anar al mateix ritme que l'IPC. I ara el que fa és allò que ha estat retenint durant 3 anys, 4 anys, ara ho deixa anar tot de cop sense fer la correcció més important, que és fer la revisió novament cadastral abans d'aplicar un canvi de criteri com el que ens estan plantejant ara. Les dades que ens han fet arribar vostès mateixos parlen de que en les 22.000 unitats fiscals que hi ha a Montcada, d'aquestes 22.000, 13.000 i escaig, doncs pagaran més l'any que ve i 8.000 i escaig pagaran menys. Ens agradaria saber, senyor Maresma, o sigui, segons això, ningú estava pagant el que li pertocava. En tot cas, els pobres que tinguin que pagar, que són un 60% o 70% que hagin de pagar l'any que ve més d'impost de béns immobles, home, jo crec que això se'ls haurà d'explicar per què durant aquests últims anys s'han fet les coses tan malament. Ara el tema de l'IBI és retomar una cosa que es va fer en el 2006. En el 2006 no es va fer correctament del tot i ara el que s'intenta fer és posar parxes per intentar solventar, amb la qual és l'errada que es va cometre en el seu moment, una mica allargar-la fins aquí, amb la qual cosa, quan els veïns rebin l'IBI d'aquest any, veuran el greu problema que ha tingut l'Ajuntament en elaborar aquests impostos. És complicat que la gent pagui els impostos adequats i que sigui just per tothom. Però el que és dolent i el que no es pot fer i el que és una manca d'ètica i és una manca de professionalitat que no es podrien permetre els polítics és sabent que estàs fent una injustícia, que ho estan pagant tota la gent i que es continuï portant a terme. I que llavors, com una promesa electoral, se'ls digui a aquella gent de Montcada Nova que se'ls rebaixarà l'IBI. Quan no se li rebaixa per una promesa electoral és perquè fins ara han pagat el que no havien de pagar. Per tant, és en aquest sentit, senyor Maresma, que ens sap molt greu la seva intervenció, encara perquè ara sembla que ha utilitzat una paraula com la de reequilibrar desigualtats. Desigualtats que vostès des del govern havien creat i desigualtats que havien mantingut sabent que les feien.